Millars, una història de més de 150 anys de compromís amb la qualitat i la sostenibilitat. Amb respecte per l'entorn. Instal·lació de plaques solars per l'autoconsum energètic. Control i desenvolupament de productes amb criteris més naturals i sostenibles. Pràctiques d'estalvi energètic en tots els nostres processos productius. Fabricació utilitzant ingredients locals i processos avançats. Substitució d'envasos de plàstic per envasos de cartró. Eliminació dels envasos de plàstic. Ús d'envasos RPET i de polietilè amb un alt percentatge de plàstic reciclat. Suport a l'agricultor facilitant la comercialització de la seva producció. Regeneració de zones afectades pel gran incendi del juny de 2019 a les Terres de l'Ebre. Plantació de més de 20.000 nous arbres en zones àrides. Desenvolupament i producció de nous productes adaptats a cada moment i necessitat del mercat amb la màxima naturalitat i qualitat. Millars, passió pel sabor i la qualitat i compromís amb el medi ambient.